primera és agrair al secretari nacional de Catalunya, que és el primer que torna a confiar en aquest equip de treball de cara a proposar-lo, i en segon lloc, esclar, evidentment, agraïm tots els delegats i les delegades de les diferents seccions sindicals, etc., doncs, que han vingut i doncs, han ratificat la decisió presa pel secretari nacional de Catalunya, amb la qual cosa, doncs, bueno, a partir d'ara, que dos anys i mig fins que torni a començar els processos congressuals, que realment doncs, seran intensos i seran, com han sigut aquests quatre últims, complicats, amb molt de conflictes, i procurarem fer-ho, com hem fet fins ara, el millor possible pel sindicalisme i pel propi sindicat, evidentment. Nosaltres les línies a seguir són, una, gestionar des de la part institucional, gestionar el que ha sigut la declaració del Vallès Occidental, que ha sigut molt important i ha marcat un ite dintre del que ha sigut el consens del Vallès Occidental, i, per tant, treballar amb aquesta línia, que queda molt per fer perquè tot just va ser el començament, no? I a partir d'aquí també, amb tot el que són les empreses i tot, buscar una línia sindical conjunta i, per tant, intentar buscar el màxim possible de consens i d'engrescar també amb els delegats i les delegades per fer front amb tota aquesta conflictivitat que tenim. Estem en una comarca amb una estabilitat interna del sindicat molt important, l'estem al conjunt de la UGT de Catalunya, i jo crec que el nou sistema que vam posar en marxa ara fa justament 4 anys doncs és un sistema molt positiu, que apropa més el sindicat als treballadors, que ens dona la possibilitat de donar més serveis als afiliats i a les afiliades, que fa que el sindicat pugui utilitzar els recursos de manera més dirigida justament a aquestes necessitats que tenen els treballadors de serveis, i en aquest sentit jo doncs, ratifico molt positivament, o sigui, valoro molt positivament aquesta ratificació, perquè és una ratificació que es fa de l'equip però que també es fa de la pròpia direcció del sindicat, en la mesura que nosaltres som els que tenim la responsabilitat de fer la proposta. Jo també crec que és bo que el que ha passat a Perrico doncs, ens ajudi els sindicats a també a reaccionar i a veure doncs, que segurament doncs, que també des del punt de vista de la negociació, des del punt de vista de la pressió, des del punt de vista del treball d'acord amb les nostres pròpies forces, doncs, segurament doncs, que ho hem de fer i ho hem de treballar amb més intel·ligència del que hem fet en el passat. Crec que no fer una certa autocrítica de les coses que han passat a Perrico, de les coses que estan passant a l'Alstom, més enllà de la responsabilitat que té, òbviament, les empreses, que és tota, o la pròpia administració, que també és molt considerable, jo crec que també nosaltres tenim l'obligació doncs, de treballar amb molta intel·ligència, perquè són moments en els que la intel·ligència a l'hora de prendre decisions és el que et donarà un resultat o un altre.